el senyor Mazón, quan va fer els nomenaments dels consellers i conselleres, ese mateix dia va dir «Quiero los mejores para un gobierno de cambio en la comunitat con un único consell», que me costa dir això, consell, de profesionales con dilatada experiencia privada y de servicio a la comunitat. I en tot aquest temps, totes les compareixences, ho he de dir, no he vist res de tot això. Que tenim un Consell que l'únic que sap és enfrontar-se. Una consellera que diu que s'ha de combatre el canvi climàtic i un conseller al costat dient que no existís i que és una agenda del 2030 del globalisme. Una consellera que no està, que diu que s'ha de combatre la violència de gènere y al costat una altra que diu que no existe, que eso es una invención de la izquierda radical, que eso de matar a las mujeres no es por ser mujeres, que esto es otra cosa, ¿no? Un Consell que l'únic que fa és crear problemes, inventar-se problemes i els vells fantasmes de sempre de la llengua, això sí, parlant sempre en castellà, clar que sí. Un Consell que no s'aclareix ni tan sols a posar en marxa un sistema informàtic, i tota explicació que donen es, atención, era todo una cuestión premeditada, un complot de la izquierda para que no funcione. Señores y señores, vuelve a nuestras pantallas el complot judeo-masónico. Li poden dir, per favor, que intenta apretar el botonet de l'ordinador, allò d'apagar i encendre, a veure si ja li funciona. Ve un Consell que, ni més ni menys que no arriba 3 mesos després d'haver-se nomenat, ja té a un vicepresident, ni més ni menys que un vicepresident i un conseller en causa de cessament. Per incomplir la legalitat respecte a què? A gestionar els seus interessos privats i no a gestionar els interessos col·lectius pels quals els paguem. I és el Consell que ha passat aquesta setmana per ací, pel nostre Parlament. Mire, com diria uno de sus amados líderes, dejen de vivir de las subvenciones y póngase a trabajar. Això és el que hauria de fer